És un plaer mostrar des d'ací la llibreria moltes històries, molts mons diferents que apareixen. Jo escriu, és que escric tota la vida, és una cosa que fas des de... Jo visc història, jo visc... mitja vida la visc fora d'este món, en altres mons, ja està, no passa res, però és la meva manera de viure. Sempre he disfrutat, jo sempre he disfrutat escrivint. No sabria no escriure perquè les històries em van corcant per dins i em van demanar que les escrigui. Benvinguts als Mots Oferits. Comencem. Em diu en Fletxa, és una novel·la negra, de to paròdic, detectivesca, protagonitzada per un detectiu molt peculiar, que és un detectiu privat especialitzat en assumptes nocturns i festius, que opera durant els anys de la ruta d'Estreit, els anys previs a la ruta del Bacalao, en plena moguda valenciana. L'any 88 està situada la història, en l'estiu de la mort de l'any 88, i ahir li diuen Fletxa de mal nom, de nom Vicent Fletes i Xaqués, i és un detectiu a pesar seu, és a dir, es considera detectiu, però en veritat el seu mètode d'investigació és més que qüestionable i necessita l'ajuda d'un parell de personatges que tenen molta importància en la història. I és una història, ja que estem a Telesueca i estem parlant per a Telesueca, és una història totalment ambientada en Sueca, els voltants, la partida, els arrossars i molt de la terreta, no? La història, la investigació del Fletxa i els casos del Fletxa està ambientada en els anys 80 del segle XX, en plena efervescència del que es va conèixer després com la ruta del Bacalao, però que en aquells moments es coneixia com a la ruta d'Estroi o com a la moguda o movida valenciana, no? I bé, la diferència és important, perquè la ruta del Bacalao va ser una espècie de massificació i perversió del que havia nascut com un moviment d'alguna manera creatiu, d'avantguarda cultural, d'avantguarda artística, en fi. Tampoc era un lloc on la gent anava per a passar-se bé a les discoteques. I és una cosa molt important. A mi em feia gràcia que nosaltres a Sueca això no ho hem reivindicat. Evidentment no ho hem reivindicat perquè això després se va crear una mala imatge molt forta sobre aquesta ruta del Bacalao. Però de tots els anys previs i el que havia sigut el moviment cultural d'avantguarda, el moviment de que en les discoteques, això molta gent ho ha viscut, però els joves potser no ho saben i alguna altra gent tampoc ho sap, allà a les discoteques hi havia molta música en directe, molts concerts, i començaren sent concerts preferentment de música punk, de música rock, de música que després del rock i del punk passa a l'electropunk, i de l'electropunk se queda en electro i en electro al tecno, i en fi, allà hi ha una evolució i hi ha gent que ho ha estudiat molt, però que en un principi és més bé un moviment d'avantguarda i amb unes músiques que no sonaven en cap altre lloc que no fora València. Eren gent que se n'anava a buscar discos expressament d'allò que sonava a Manchester, d'allò que sonaven les raves, d'allò... I a banda tot el tema de la vestimenta i la llibertat... Tenia un fons, un pòsit molt més important del que després... de l'hedonisme pur i dur de la festa i de la droga, que és un poquet el que després s'ha quedat com a imatge. I crec que ens hem quedat a les portes d'haver reivindicat això, perquè l'epicentre va estar ací, l'epicentre de tot va ser Barraca, la discoteca. Després ja, conforme... Alguns expliquen l'evolució de la ruta com la gent que va obrir afters després de Barraca, és a dir, després de Barraca, tanca Barraca, obri xocolata. Quan tanca xocolata, s'obri puzzle. I a partir d'ahir van sorgint Spook i va sorgint tota la ruta, però és Barraca l'epicentre. I com a epicentre d'una moguda cultural que podria haver derivat en el que avui dia tenen en Eivissa, per exemple, o en altres llocs, no ho hem sabut reivindicar i jo crec que s'hauria de reivindicar. La pintura que està aquí exposada és un... és un retrat, diríem, del... bueno, és un retrat, en efecte, de Fuster,
i està feta l'any 2001. Han passat molts anys ja, però en fi, l'he tingut i l'he exposat alguna vegada, però semblava que era molt adient el que formava part de la col·lecció de la casa. Ja n'hi ha altres obres formant part de la col·lecció que en vida de Fuster li vam regalar una pintura 50x50 i una carpeta que vam fer en companyia, que vaig fer en companyia d'Armengol i de Boix al voltant d'un tema que es deia Lligat i lacrat i que Fuster va posar els textos. És una carpeta de 7 o 8 serigrafies. Crec que no sé, pot ser ja algun dibuix, també no ho sé, però bàsicament... Bueno, però a mi semblava que era una cosa que, bueno, un es fa gran i a vegades t'es queda pensant en deixar les coses una miqueta ben resoltes i em semblava que era molt adequat i lògic en la mesura que la casa o li pareguera bé acceptar-ho, donar aquesta peça. Que, entre altres coses, manifesta una... o, bueno, és un reflex d'una relació d'amistat i d'agraïment que cap a Fuster tinc com molts altres gent que vam disfrutar de la seva intel·ligent espírit i mentalitat. El Fletxa és un detectiu paròdic. Paròdic que no és ridícul, és a dir, paròdic, la paròdia és una línia fina que tu has de cavalcar i no passar-te'n, perquè si el personatge no resulta creïble, ja no te creuries la resta de història. És una història versemblant. Podria haver passat, podria haver hagut un detectiu especialitzat en assumptes nocturns com el Fletxa, però sé que té un punt d'humor perquè ell té un punt... bueno, des de la pròpia mania que té d'endur-se sempre un souvenir de les cases que visita, que és una mica cleptoman, a la seva manera de conservar la vida, i a que té sa mare sempre darrere i la seva tieta, que és la protagonista secundària, que l'ajuda a les seves investigacions, que sempre estan darrere d'ell de fer-se alguna cosa de profit que no sigui anar de festa i creure que eres un detectiu privat. Però a mi ese punt de la conya i el nostre humor eixe que tenim, de també un poquet menifotista per algunes coses, però d'altra banda també és una manera de prendre la vida en filosofia d'això el Fletxa entén de moltíssim, no? I a mi sí que m'agrada. I el que més m'agrada, que sempre ho dic, perquè jo em sent molt honrat, molt honorat de que hagi passat això, és que aquests dos llibres han sigut editats a Catalunya i que allà han entès perfectament l'humor suecà i aquest humor tan nostre, i els ha encantat, no? I també els ha encantat les expressions col·loquials, la manera de fer parlar els personatges i aquest punt de sorneguería, de ser sus cabronets, no? D'alguna manera molts personatges o tindre aquest punt, i agrada, i a mi és que, no sé, és un homenatge també al meu poble, el poble d'adopció, jo no soc nascut a Sueca, però me considero sueca i vaig fer bandera de Sueca per tot. Ensenyar-vos este llibre que se diu Un saco de canicas. És un clàssic imprescindible, és de 1973. Este, la novetat que té en esta edició que han tret ara és que està en versió còmic tot il·lustrat. És un llibre per adults i tracta... El protagonista és un judío que era perruquer en la ciutat de París, ocupada per els nazis. Entonces, ell decideix dispersar la seva família per a poder garantir un poc més una seguretat que tingueren. Entonces separa els dos fills que té, se separa la família dels dos germans. Un d'ells, Josef Hoffo, és l'autor, que és un dels que va viure, els que està contant en la història de la seva família. Entonces és una història de pors, de supervivència, és una història real que ens situa en París de l'any 42. El premi Memorial Agustí Vehí. Agustí Vehí era un guàrdia urbà, crec. No sé si era guàrdia urbà, crec que era guàrdia urbà, no era mosso d'esquadra de Figueres, que tenia la dèria d'escriure novel·les. Si escrivia unes novel·les,
La veritat és que també molt catxonda, és que jo, al principi, quan havia de justificar que havia fet una novel·la negra amb molt d'humor, dia, ostres, he fet una cosa molt estranya. Després llitges Agustí Veí i dius, hòstia, este home té una novel·la que es diu Tor de nit, que explica les peripècies d'un grup d'agents de la policia municipal d'un poble inventat de l'Empordà, que pixes de riure perquè els tios estan cada dos pel des en el bar fent-se carajillos, no sé què, no tenen ganes d'investigar res, han anat al puticlub, en fi. I en aquesta novel·la, perquè veig que el tio dona títol a un premi i és novel·la negra, no es comet cap crim en cap moment, però simplement tens les peripècies d'una setmana del torn de nit de la Guàrdia Urbana d'un poble perdut de l'Empordà. I això. El premi està considerat un dels més importants de novel·la negra en català. No és el més important perquè el més important es diu Crims de tinta, que és el que serà la Setmana Negra de Barcelona, però no té dotació econòmica i el Tiana Negra, l'Agustí Veí, Memorial Agustí Veí, Vila de Tiana, Tiana Negra, que és com és conegut, genera tot un festival al voltant i és un dels més importants de novel·la negra en català. I jo estic molt, molt pagat d'haver-lo guanyat amb la meva segona novel·la, i les oportunitats que m'ha donat l'oportunitat també això de ser llegit al Principat i a les Illes Balears per una banda, de donar a conèixer el Fletxa i Sueca per allà, i bé, m'ha donat possibilitats com estar presentant amb la Isabel Clarasimo fa dos o tres setmanes. I a banda, els premis sempre t'encoratgen a seguir. És una manera, tinguin més dotació, menys, aquests premis no tenen tanta dotació econòmica com per a que tu puguis dedicar exclusiva a la literatura, però t'encoratgen a seguir escrivint, a dir, vas pel bon camí i a poc a poc vas donant a conèixer el que fas i això t'anima, perquè l'escriptura és molt solitària, tu estàs allà a l'ordinador, parlant veuetes, fent diàlegs, rient de les teues parides, i després, si no hi ha ningú que d'alguna manera t'avale, és sofrit. Sí, venia molt a la casa. Per això el títol de Fusteres a casa té a veure amb aquella cosa en l'època que ell no tenia telèfon, que per altra banda va ser una època quasi tota la seva vida, es negava, i per tant, o bé les cites hi havia que fer-les de manera per correu o prèvia, o en el cas nostre, que sempre, en fi, quan érem joves entràvem i eixíem d'una altra manera, vull dir que ens movíem, moltes vegades fèiem gràcia, anem a passar a veure si hi és, podia estar i no tindre feina i obrir, i passaves fins a les 3 o 4 del matí, o podia no estar, podia estar de viatge o estar fora, o podia estar treballant i no obria. Totes aquestes opcions, per això el Fusteres a casa és un poc un títol a banda d'enfatitzar la idea de la casa, no? la peça de baix, com el lloc on va viure i on va desenvolupar la seva activitat, bàsicament, com a escriptor i com a lector, és important. Sí. Rient, hi ha un missatge de fons, és a dir, hi ha una crítica, la novel·la negra, o la novel·la negra ben entesa, és a dir, podem quedar-nos en la història detectivesca, podem quedar-nos en que n'hi ha una mort anunciada des de pràcticament la primera línia, perquè comença dient, corria l'estiu del 88 més o menys, quan va resoldre el cas de la rocambolesca desaparició d'aquella jove i tal, però més enllà del misteri, més enllà de la investigació, la novel·la negra no és negra, sinó té un pòsit de crítica social i de relatar i especular amb tot allò que no se pot... Està en boca de tots, no? Com són algunes connivències de la policia d'aquells temps i de tots els temps amb certes màfies, amb certs interessos, o de la política, en fi, al final és una manera d'intentar bussejar o penetrar les entranyes més fosques de la societat a través de la novel·la i crear una ficció en la que aquests mons que tan allunyats ens queden en el dia a dia, en teoria, perquè a part de la mirada, la novel·la negra es posa un poquet cara a cara quan se produeix en què? Quan se produeix un fet criminal. Quan es produeix un fet criminal i grates un poquet, rasques en la superfície, normalment et conduïs cap a aquestes clavegueres que estan poblades de coses que estan ahí, no? Que també estan ahí, que són desagradables, que són poders fàctics ocults, però que estan ahí. I per això és corrosiu, perquè d'alguna manera, sí, d'alguna manera tu estàs rascant.
este altre que us vull ensenyar és l'últim de Vargas Llosa. Entonces, este se titula Tiempo Recio, se sitúa en la Guerra Freda. Entonces, este, nada, es una historia de conspiracions internacionals on mezcla ell, ell s'ho ha molt, en lo que, vull dir, el lector no sap lo que exactament és ficció i és real. Perquè ell s'ho ha en l'avantatge d'esta d'utilitzar aconteciments que sí que passaren i introduint també molta ficció, per mi, una és saber-ho fer com a escriptor, n'hi ha que ser un escriptor d'esta altura, i després, com a lectora, me pareix superdivertit en el sentit de no saber exactament què és el que t'està contant, què va passar o què no. Els meus llibres intenten posar-me molt en la pell dels possibles lectors i lectores i jugar molt amb ells, i agafar-los pel coll i estirar-los i que seguisquen la història, que vulguin seguir la història. Això és una sèrie de mecanismes que a mi m'agrada i que d'alguna manera també jo m'ho passe bé construint-los, no? Però és com això, si tu a un lector li dius la primera línia va resoldre el cas de la misteriosa desaparició, dius, ostres, vull saber com va resoldre el cas de la misteriosa desaparició de tal. I a partir d'ahí mantindre l'interès, jugar-ho, i jo sempre pense molt d'una manera molt una narrativa molt fílmica, molt pel·liculera, no? Per de formació professional com a guionista, etc. Són llibres que pràcticament són pel·lícules i que cada escena t'està deixant en l'aire el dubte o el voler saber més. Mireu, este és el gran llibre d'activitats per a gent ansiosa. Entonces, és com activitats, com si fossin uns passatemps, però no són els passatemps tradicionals, sinó que, bueno, que te proposa altres coses. És, pues, bueno, pues, temps d'espera, potser en una estació o en l'aeroport, que no saps com distraure, potser tampoc tens moltes ganes d'estar concentrat llegint, i és, nada, pues, això, no saps exactament bé què fer, en lloc d'estar buscant el mòbil, pues, entonces fas activitats d'aquestes que a més són superdivertides, també, vull dir, t'utilitza molt el sentit de l'humor. És un llibre que ha vingut ara de novetat i a mi m'ha paregut superoriginal. Per als suecans i suecanes de pro, lletraferides i lletraferits, no, simplement convidar-vos a assistir el dia 8 de novembre al club de lectura, del grup de lectura de Sueca, que farem a la Biblioteca Municipal el dia 8 de novembre, a les 7, sobre Camins dubtosos, la primera novel·la, i també la setmana següent, el cada setmana següent, en data encara per determinar, però dia dissabte o diumenge, 16 o 17, la presentació oficial d'En Diu en Fletxa, amb una persona també encara per determinar, però que ja buscaré que sigui algú que diga coses boniques del meu llibre, que per alguna cosa la convidaré a dinar o el que sigui. I això, que llegiu molt.